Me preguntan en examen de sorpresa ¿qué es el difícil? Pues yo qué sé, si no me he estudiado nada. No, pero es que nos dice que estudiamos una cosa y nos sale otra. Está difícil. Vale, espera, por favor. Quiero anotar a un profe, espera. Bueno, ara aneu a sentar al banc i veureu el que faig, vale? Tu, per què t'has posat al meu costat? Per què? Perquè em xissis les respostes. Per què? No. Pues ja està, tio. Deixa'm en pau. Què passa amb aquesta companya? No sé, mai em deixa en pau. Has pensat en anar a mediació? No funciona. Sí que funciona. Confia. Vés-hi. Gràcies. Aquest mediació? És que tinc un problema amb una companya. Tranquil, nosaltres t'ajudem. Ja ho heu arreglat? Sí. D'on són els paus?